Més de 8.500 persones ens han visitat. Més de 400 persones han participat en les nostres activitats. Més de 300 alumnes ens han conegut. I a més, hem continuat en l'exposició permanent en moviment. Hem presentat a totes les dones que fan feina al museu per al Dia de la Dona. Hem contat contes als més petits de la casa i hem jugat cercant pistes en família. Ens hem adherit al programa Apropa Cultura per fer del museu un espai inclusiu. Hem participat a la iniciativa Els Altres Museus. Hem rebut el Premi d'Arts Plàstiques del Rotary Club de Mallorca. Hem realitzat tasques d'inventari i catalogació i hem redactat el nostre pla director. Hem celebrat el Dia Internacional dels Museus. Hem rebut alumnes en pràctiques. Ens hem format per millorar la nostra feina i el servei del museu. I us hem acostat la col·lecció amb els vídeos d'obres comentades. Tot i això i molt més és el que hem fet durant el 2021 al MASM. Un any ple de moments, un any ple de vida. Gràcies per acompanyar-nos i fer del MASM un museu de tots i totes. Feliç any 2022!